Hola, bona tarda. Tornem a ser aquí, a ETV, aquest canal tan familiar, i aquesta setmana, per coses que han passat, la veritat és que no serà un programa potser tan eixerit perquè tenim al cap a molts llocs pels accidents de tren que han hagut arreu de tot el país. I un d'especial, molt a prop nostre, Gelida, que és d'aquí, enviem el condol a la família. I a tota la resta del país, a Ademuz, també ens ha consternat moltíssim el que ha passat. Però no hem de tenir por a agafar el tren i seguir endavant. Hem de mirar endavant. I us recordeu que la setmana passada us deia la vida són 2 dies, ens hem d'estimar, hem de fer família. Doncs des d'aquí, de tot cor, un fort abraçada per tothom. Bueno, ja sabeu que aquest programa es fa gràcies a un equip enorme que hi ha aquí, a ETV, que ens acolleix cada setmana i gràcies a vosaltres que feu clic ens deixeu entrar a casa vostra. I ho diré sempre perquè n'estem molt, molt agraïts. Avui tindrem a la Noelia Rebón amb la seva secció de crims gastronòmics, amb coses bastant curioses. Avui parlem de bastantes coses, això sí, anirem una mica més a poc que la setmana passada, perquè tenim que explicar moltes coses i no teníem gaire temps. Però avui gaudirem d'aquest programa. A més, a part de la Noelia, tenim un convidat especial, un convidat que segurament molts de vosaltres el coneixeu, perquè és un discjòquei molt conegut, que a l'època de l'Estudio 54 ens feia ballar a tothom d'una manera molt especial. Us en recordeu? Doncs avui tindrem el Raúl Orellana aquí, a De què va? I també, com cada setmana, en aquestes últimes setmanes que hem tingut, el Raúl Escrivà, amb la seva secció de El col·leccionista, aquestes coses curioses que ens porta cada dia. Doncs avui també el tindrem aquí. I a més alguna sorpresa. O sigui que no triguem més i comencem el programa amb la Noelia Rebón. Noelia. Què tal, Isidre? Com està vostè? Molt bé, molt contenta d'estar aquí un altre cop. Un plaer. Aquesta setmana t'he trobat a faltar, que no he anat Avui a no la has ràdio. vingut a la ràdio. Sí, clar. Bueno, sisplau. Vinga, va, comencem. Comencem Avui de què parlarem? De crims gastronòmics, entenc? Diu, de què va avui? De què va avui, no? Doncs ja saps de què va. Bueno, com diu la secció crims gastronòmics, doncs parlem de coses curioses que tenen a veure amb delictes, tenen a veure amb gastronomia, però històricament hi ha coses molt curioses. I tant, i tant. Dels crims. Quan parlem de crims, hi ha crims gastronòmics, la veritat que tenen molta curiositat, perquè abans, fa molts anys, a la classe alta, a la noblesa, la gent tenia una mica de por als postres que tenien gust ametlla. Saps per què? Sí. Perquè li posaven cianuro. Correcte. Sí. I llavors, d'allò. Després aquella, quan arribaves a casa, es diu, carinyet, avui et faré una sopeta que està de mort. Clar, li posaven amanita fal·loides i... Amb això t'he de dir que, clar, la gent que no... Saps que hi ha molta gent que és molt donada d'anar a agafar bolets i aquestes històries quan comença la temporada i és perillosíssim, perquè això has de saber molt bé distingir, no? I hi ha hagut moltes morts accidentals per intoxicació i a part és que pot provocar una falla orgànica i, bueno, és bastant heavy. O sigui, que jo això no me la jugaria. Sopetes de bolets, deixem-ho córrer. Hi ha alguns que són molt semblats, els que són tòxics dels que no són tòxics, i a vegades es poden confondre. És difícil, sí. No, menja-ho amb tota tranquil·litat. Et moriràs del gust. Sí, clar. I tant. Sí, està d'amor. Bueno, de totes maneres, Catalunya és un país de bolets. Home, i tant. A mi m'encanten, però clar, vull dir, has de saber, és perillós i per això estan els experts, no? Però, bueno, mira, si et vols carregar algú, li fas una sopa d'aquestes de fongs i dius, hòstia, jo pensava que no eren tòxiques i llavors la part haurà de demostrar que hi havia el dol i la intenció de causar-te la mort. O sigui, que pot ser una manera, de carregar-se algú. Ja sé que tu no et portaré a un restaurant a donar-te bolets, ja veuràs. Cuando me quiera cargar la compañera, vulgui canviar de secció. Sí, i tant, i tant. Ara aquí a la pantalla sortiran diferents casos, havíem fet unes diapositives així variades amb una mica de tot, però mira, veus? Mira, el nostre delantal, què et sembla? El delantal de què va? Ho trobo superbo. El frame de merchandising, et sembla bé? Molt bé, molt bé. Bé, doncs tenim aquest, després tenim els de l'oli, perquè ara començarem amb un cas que cada un d'aquests porta la seva imatge, que l'hem fet pensant en la seva agudesa. Sí, mira, aquí veus els olis, els tomàquets, tot el que vam parlar la setmana passada i una mica de tot. Però res, comencem amb el primer cas així com més concret, i és que el postureo, que avui es porta molt el postureo, i tant. A vegades pot costar la vida. I tant. Perquè es fa servir hort, nitrogen líquid, i fan còctels que, perquè tinguin un preu,
li acabem fent unes cosetes que s'han de saber molt bé manipular. Mira, veus? sí, i tant. Mira, amb nitrogen líquid ha passat ja diversos accidents molt, molt greus. Evidentment dic accident perquè ningú vol provocar, quan està servint un plat o un còctel, causar la mort al començar. El que sí que és veritat és que és perillós, perquè, és a dir, es pot ingerir, però sempre i quan hi hagi la garantia que s'ha evaporat. Clar, després, ara fa poc, va ser al desembre de 2025, a un pobre senyor que estava el xef fent com una preparació en directe d'un còctel, li va animar al que tenia al costat, prova-ho, prova-ho, i li va estallar l'estómac, vull dir que fora broma. I ha passat també amb gent jove, discoteques d'aquestes de moda, que volen fer les coses molt vistoses, perquè realment causa molta sensació. Saps a quants graus està el nitrogen líquid? Menys 196 o Menys 196. Clar, doncs imagina't. I després, clar, vas a menjar un entrecot, un filet o alguna cosa, i perquè tingui un aspecte millor, li posem una mica de vernís d'hort, i clar, això no sabem quins fins teniu, que l'hort és molt pur, però a vegades no és tan pur. Clar, mira, a l'or sí que és veritat que, en principi, si tu poses les quantitats que corresponen i tal, no hi ha cap perill, no? Però sí, bàsicament, al final, és un tema estètic, no? Perquè sigui més llampant, una qüestió més que t'entri més pels ulls. I al final, sincerament, el que sempre està, que diem sempre, què és el que hi ha darrere? Cobrar més car un producte. Però tu creus que ens posaran or de veritat? No. Doncs ja està. Escolta, va haver una mort, i això a l'antiga Roma, d'un senyor que està obsessionat amb l'or, i saps com va morir? No. Com se'l van carregar els seus enemics, partint-li or calent, o sigui, allà derretint-se. Bueno, almenys va morir amb una cosa que li agradava molt. Quina angoixa, bueno, mira, si va morir feliç, escolta, Déu meu, chupito de oro caliente. Bueno, coses molt curioses. Prefereixo posar-me polseres, oi, Janés? Clar que sí. Després hi ha una cosa que, parlant de crims, i moltes vegades les crims porten morts, ara hi ha una tendència que és el mukbang. I diràs, què és el mukbang? Bueno, doncs el mukbang, perquè ho sapigueu, és una tendència que la gent a les xarxes s'han posat uns reptes i comencen a menjar fins que peten. Tot el que poden. Clar, hi ha gent que pot molt i hi ha gent que ho pateix. Però a veure, en realitat, Isidre, el que no volen és petar, vull dir, el que fan és gravar-ho en directe, hi ha gent que ho està observant, i clar, l'espectacle és veure algú que està menjant de manera exagerada, una ingesta de calories impressionants, però sembla que a la gent li agrada i li fa gràcia això. El que es fa per un like, i segurament en el cas, me'n recordo el cas d'una noia que era xinesa, que pesava 300 quilos, va deixar la seva feina i tot per dedicar-se a això. O sigui, imagina't, no? No era aquesta, que aquesta està bastant primeta, era una noia que pesava 300 quilos. I la veritat és que va morir en directe. I això em recorda, que ho vam parlar l'altre dia a la ràdio, que ara fa poc també, al desembre, cap a les festes del Nadal, va morir en directe un streamer, però precisament en aquest cas el repte era esnifar cocaïna i beure alcohol de gran graduació, i va morir en directe també, com en aquest cas. Hi ha hagut molts casos i és una llàstima que per un like posis en perill la teva vida. Sí, saps què passa? Que aquí ja no és només per un like, en alguns casos ho és, sinó que aquesta gent ja es guanya la vida d'aquesta manera. És més, en el cas que s'està investigant ara de l'streamer, realment s'està investigant la gent que estava pagant aquest repte, perquè a part és complicat perquè de vegades, en aquest cas concret, es feia en una conversa privada de Google Meet. Llavors, clar, però clar, si has pagat per Bizum, que era com pagaven i tal, tot deixa una traçabilitat i es sabrà perfectament qui ha pagat i qui ha... un repte perillós. No estarien induint? Clar, bueno, és que per això aquí el més interessant des de la perspectiva legal és això pot ser inducció al suïcidi? Això fins i tot, de vegades ja, es pot fins i tot condemnar per un homicidi dolós o, si no, imprudent. Però, clar, vull dir, qui persona que realment coneix que una persona en 1 o 2 hores no pot esnifar 6 grams de cocaïna i prendre una ampolla d'alta graduació? En aquest cas que parlàvem abans, que és semblant, però amb el tema del menjar,
Clar, vull dir, és veure una persona com s'està atracant a tope i sobretot normalment és tipus de menjar així, no? Menjar molt calòric, una mica el que s'acostuma a dir comida basura. Sí, sí, sí. I clar, vull dir, és menjar molt calòric i no està preparat el cos per això. En aquest cas, la gastronomia és un circ. Sí, és un circ. Bueno, hi ha un cas, passant a alguna més banal, d'un senyor que va seqüestrar un McDonald's per culpa dels nuggets. Volia més nuggets i va seqüestrar allò. Es veu que no n'hi havia, no? I li va agafar com una espècie de... Quedaven pocs, però ell volia la ració. Volia més. I em sembla que va trencar, no?, l'establiment, o no sé què va passar. Sí, la va liar, però fixa't, per uns nuggets. Sí, bueno, escolta una cosa, jo del McDonald's el que hagués fet és fer servir això com a publicitat, perquè em sembla impressionant de dir, mira, si està bon els nuggets, que la gent és capaç de fer tot per una mica més. Mira, Noelia, estem fent l'exercici de mirar cap enrere i aquesta casa, com millora cada dia, tenim una pantalla nova allà davant. Jo m'estava quedant aquí una mica... Perquè ens hem acostumat a fer així. A més, a mi se'm veu la coronilla i no, ostres, tenim la pantalla allà. Que presumit, Has vist, Aquí a ETV cada vegada com milloren les instal·lacions, Molt bé. Ens hem de felicitar, de veritat. Felicitats. Bueno, deixant els nuggets de banda, sí que hi ha una cosa que s'ha posat en tendència, tot el que és l'oriental, l'altre dia parlàvem del sake, dels sushis, i és la carn de Kobe, que ve de Japó, no? I hi ha un cas que un senyor en una botiga de barri, una carnisseria de barri, donava, en aquest cas més de gato por liebre, donava carn de Kobe que no era de Kobe, no? I, evidentment, això està tipificat com frau alimentari. I com a estafa podria ser també. Sí, mira. Perquè, sí, i, bueno, ja no parlem de que, clar, vull dir, si al final tampoc hi ha un etiquetatge ni pots saber d'on procedeix i, clar, és una estafa en tota regla i, és més, probablement podria ser també un delicte contra la salut del consumidor. Però això, tornem a lo mateix, es fa per poder vendre un producte sobrevalorat, no? I aprofitar de gent que no en sap gaire. Ja, i que no en sap gaire, però escolta... I la gent que sap el que és Kobe ho veu de seguida. Hi ha llocs que tu ja saps, si tens una mica de sentit comú, que allà no pot haver-hi aquest producte. Però, clar, en principi, el consumidor que va de bona fe i va comprar un producte, també pensar que t'estan timant d'aquesta manera, doncs... Una cosa divertida, parlant de menjar. Saps que als Estats Units van detenir a un lladre per quedar-se adormit que mentre robava es feia el sopar? Pobret, aquest era molt... A veure, que això no arriba ni a delinqüent, Bueno, què vols que et digui? això en algun lloc del país li diríem panoli. Mira, aquí tens el panoli dormint-se, fotent aquí un bon plat. Bueno, és que potser el pobre robava perquè tenia gana, no sé. L'home va entrar a una casa i va dir, va, tinc temps, és a casa buida, doncs mentre vaig robant em faig el sopar. A mi em dona tendresa, la veritat. Sí, bueno, clar, perquè hem fet una foto tendra, però... No, em sembla molt entranyable, la veritat. Ja ho sabeu, si aneu a robar, no us feu el sopar, aneu per feina. Bueno, això són anècdotes que tenen a veure amb el menjar i ens agrada explicar-ho, però bueno. És boníssim. Bueno, hi ha una cosa que també és molt curiosa. Amb una promoció d'una beguda, bueno, diguem-la, la Pepsi, als Estats Units, deia que si reunies 7 milions de punts, et donarien un Harrier. I va haver un senyor que va reunir els 7 milions de punts i va anar a buscar el seu Harrier. I com no li van donar, els va denunciar. No li va sortir bé, però, a veure, en realitat jo crec que té tota la raó del món. Vull dir, si et ho diuen clarament, si reuneixes aquests punts, etc., et donem això. Però, clar, el jutge va entendre que qualsevol persona amb una mica de seny entendria que no anava en sèrio, no? Però ja que hi ha unes lleis, inclús en aquest país, que diuen que la policia no pot ser fraudulenta, doncs, escolti, jo vinc pel meu Harrier. Sí, però això no era a Espanya, també és veritat, no? Ara no he sentit parlar gaire de Harrier, però hi ha molts més avions que despeguen en vertical, però el Harrier va ser els primers avions que despegaven en vertical. Bueno, és bastant vistós, si és aquest, té la mà. Podem anar a treballar amb un Harrier, què et sembla? Anem a TV. Jo no, jo el meu marit encara podria, però jo no. Sí, el teu marit tripula avions, Clar, per això que és comandant. El comandante. Un petó, Agus, de part de l'Isidre. Sí, bueno, que no tinguis tant petons que al final... Escolta... Bueno, hi ha una cosa que sí que és veritat, perquè és subjectiva, d'algú subjectiu, no? Que és demandar a una empresa perquè diu que aquella salsa, que diu que és molt picant, no és picant. Evidentment, ara ens diràs què va dir el jutge. És que això realment és molt absurd, perquè va dir que, evidentment, no es podia demandar per això, perquè és molt subjectiu. És a dir, potser una cosa que a tu et pica
a mi em sembla sosa i què hem de fer? Vull dir, mira, això, el menjar de tipus hindú, que ja saps que allà el picant és brutal, a mi m'agrada molt el picant i jo mateixa no tolero el que per ells és suau, vull dir, és que és molt picant, però per això és veritat que és una qüestió cultural, de gustos i fins i tot de tolerar-ho, l'organisme. Doncs mira. No tothom és capaç de tolerar-ho. Exacte. I parlant de més crims, i parlant de lladres, el robo del segle, saps què va ser en 2024? Sí. Va ser robar 350.000 euros en formatge, en aquest cas, cheddar. Que a mi m'encanta el cheddar, Eren unes quantes tonelades, Eren unes jo el que quantes no entenc és tonelades. com se'l van emportar, perquè, a veure, jo vaig llegir en el seu dia la notícia, perquè tampoc et pensis que és molt antic aquest tema, i no s'havien detingut, encara, els lladres, i dic jo, com s'ho van endur, això? Els van fer passar per distribuïdors, camionetes, i més que un robo va ser quasi una estafa. Sí, perquè clar, van fer tot el tema de presentar-se allà com una persona que estava treballant, es portava... Clar. Jo no vaig ser, perquè a mi m'agrada el parmesà. Ah, sí? Parmesano Rinciano. Bueno, el meu formatge favorit està entre el parmesà i el cheddar. Potser em quedaria amb el cheddar, per això. Sí. És molt, molt bo. Bueno, a mi el formatge m'encanta. I ara parlarem, si parlem del vi... Ja torna a agafar-me gana. És que, clar, entre el formatge i els vins... Bueno, abans de passar al vi, parlem també del... La setmana passada vam parlar de l'oli, que es feien una sèrie de coses, però és que hi ha un senyor que agafava oli de motors reciclats i ho mesclava amb l'OVE, amb l'oliva verge allà abans de... Això és una barbaritat. Això ja va més enllà d'un frau. Clar, és posar en perill la salut de qui ho està consumint i clar, vull dir, això ja a mi ja no em sembla ni tan sols una estafa. Es van incautar 150.000 litros. Sí, és una barbaritat. Clar, delicte de danys a la salut, de lesions, és a dir, fins i tot, no sé si en un excés de producte que pot causar la mort, però la veritat és que això ja no és ni estafa. La gent quan ho provava ja treia fum del cabreig, perquè clar, estava prenent quasi dièsel. Imagina't tu. Per favor. I ja com últim cas, que més va ser un cas potser de més el que era la retribució, la condemna que li van posar legalment als Estats Units, perquè als Estats Units la crema de cacauet és algo molt important en la seva gastronomia. Un producte molt bàsic. I va haver un frau, més que un frau, inclús atentava contra la sanitat pública, i li van posar 28 anys de presó. Sí. I segurament una indemnització molt quantiosa, perquè als Estats Units no estan per tonteries, vull dir, allà les indemnitzacions ja saps que són elevades. Aquí a Espanya encara hi ha indemnitzacions que són molt baixes, però allà segurament li va caure un bon pur a part de la presó. Bueno, doncs tinc unes quantes coses més, però quasi que les deixarem per la setmana que ve. Et sembla bé? Hem fet una bona tanda de cosetes curioses i ara rebrem a una persona que segurament, si no la coneixes, et sonarà. I si no coneixes amb ell, segur que coneixes el lloc. Llavors vaig a buscar en el Raül Orellana i t'espero a la final de la... Perfecte. Home, i tant, que el conec. Sí. Ja veuràs com el coneixes. Molt bé. Segur? Ara te veo, no te m'escapes, No, em quedo aquí. Ves a fer-te un bocadillo con crema de cacahuete radiactiva. Ja veuràs que bé et senta per berenar. Escolta. Bueno, doncs amb la Noelia hem parlat de coses curioses, hem parlat de coses que alimenten i altres que maten. Però hi ha una cosa que necessitem per alimentar l'alma. I sabeu què és, l'ànima? La música. I sobretot passar-ho bé. I algú que ens ho feia passar molt bé, sabeu qui era? Bueno, qui és? Perquè molta gent jove no el coneixereu, la gent més gran sí que el coneixereu. Però segurament heu sentit parlar d'una discoteca famosa, perquè als Estats Units era molt famosa i va obrir una delegació a Barcelona, que era l'Estudio 54. I avui, aquí, a De què va de Raül Orellana, l'ànima de l'Estudio 54. Raül. A sus pies. Molt de gust. Està aquí amb tu una estoneta. Mira, la càmera 3. Molt bé. Saluda a la família, saluda al públic de Catalunya i a tota la gent que t'estima, que ens has fet ballar a tots. Pues sí, durant uns quants anys. No diré com, perquè si no estem en horari protegit. Sí. Bueno, jo feia sessions de nit, o sigui que
Majors de 18. Pues un privilegi perquè tu t'has entrevistat totes les teles i avui, gràcies a que va, vens a ETV. Anem cap allà. Aquí estem. Bueno. ¿Quién iba a decir que iba a tener yo hoy aquí al señor Raúl Orellana? Perquè som amics des de fa uns quants anys, no? Ens coneixíem, nos lo habíamos oído hablar, hasta que un dia vam coincidir en un bolo, en una feina, i llavors vam començar a parlar, i si més no, n'hem fet moltes coses, el que sempre ha hagut un gran respecte professional. Sí, la veritat és que sí. Des de fa molt de temps que fem coses esporàdicament, però Déu-n'hi-do. Com a mínim, l'important que avui en dia... Sí, que encara estem aquí... El respecte. Jo tu tinc un gran respecte per la teva trajectòria professional i, per la quantitat de coses que has fet d'aquelles persones que sempre està fent coses. Sí. Bueno, tu punxes des de sempre i en aquests moments possiblement siguis un dels disjòqueis més longevos que està funcionant. Ja porto, més de 40 anys. Només? Sí, des dels 18, o sigui, 40 més el que toca, o sigui, des de 18, doncs mira, 42, 43 anys. No sé si ho saps, alguna vegada sí que ho hem comentat, tenim una cosa en comú. Jo vaig ser el director d'una sala, d'aquesta sala que primer era Estudio 54 i després va ser Escènic Barcelona. O sigui, tu estaves en l'època d'Estudio 54... I es va convertir en l'Escènic. Escènic. Però parlem d'Estudio 54. El que va suposar per aquesta ciutat, o el que va suposar per una generació, a l'Estudio 54, era una manera diferent de fer. Era una manera diferent de fer discoteca, una manera diferent de fer festa. És veritat que després va tenir diferents etapes, però hi ha un moment gloriós, i jo, per desgràcia, jo treballava en el món dels bolos i sortia poc de festa. Jo anava a fer festa, però anava... I havia estat només 2 vegades. Però era curiós perquè tothom que havia estat a Estudio 54 hagués anat un cop o 24 cops, o sempre parlaven dels privats, que jo no sabia el que era, perquè no vaig arribar a pujar mai, però quan vaig ser el director de l'Escènic vaig descobrir on estaven els privats. Què va ser aquella època? Bueno, a veure, anem pel principi. En principi, el 54, quan es va obrir, va ser el 9 d'octubre del 80, va ser una revolució a la ciutat, bàsicament perquè va trencar primer pel lloc, perquè no hi havia... Totes les discoteques que hi havia en el moment eren unes discoteques petites, amb el sostre baix, i allò era un teatre. Aleshores, un teatre impressionant, que era molt gran, amb un sostre de més de 15 metres d'alçada, i aleshores, clar, quan de cop i volta entraves en aquell puesto, si el comparaves, evidentment, amb tota la resta que hi havia al voltant, a les discoteques a Barcelona, deies, mare meva, què és això, no? Mira, el sostre. Això mateix, mira, aquesta és una molt bona foto de... Aquesta foto la vaig fer jo, perquè aleshores pensa que no hi havia càmeres de foto digitals. Aleshores, ningú estava acostumat a anar a una discoteca a fer una foto. Aleshores, aquestes fotos que estan, diguem-ne, a la xarxa, pràcticament totes les vaig fer jo. I aquesta va ser, diguem-ne, una de les raons per les quals el 54 va estar una revolució a la ciutat. Li volia dir a l'audiència que aquestes fotos que surten són fotos històriques en un moment que no teníem un mòbil que fes fotos. I tenies que pensar que en un moment donat aquella foto que faries seria un record per la història. Però clar, en aquell moment no sabíem que Estudio 54 i el Raúl Orellana farien tanta història. Sí, a més, el de les fotos que es feien aleshores tenien la gràcia, entre cometes, que quan les feies i les anaves a revelar no sabies si sortirien. Aleshores, moltes vegades et feies un fart de fer fotos i després no sortia cap. No, hi ha una cosa pitjor, que deies, avui he fet la foto, he fet una foto xulíssima, i obries, diu, hòstia, el carrete. També passava això. Però a mi em va passar moltes vegades que feia la foto i pensava, aquesta quedarà superbé, i al final quedaven 4. Fèiem 30 fotos i de les 30 quedaven 4 que, per sort, mira, aquí estan encara.
Sí, sí, jo conec molt bé aquest espai perquè quan va ser Escènic Barcelona conservava l'estructura i es va conservar inclús la part metàl·lica de dalt, on es va construir una gran aranya de llum. De fet, l'estructura es conserva encara més o menys, és a dir, s'han fet alguns canvis. Per exemple, l'escenari l'han fet una miqueta més gran perquè fan molts concerts. Una de les raons també per les quals el 54 en el seu moment va ser tan important és perquè va ser a l'escenari de probablement els millors concerts de l'època amb tots els grups emergents del moment, no? Sí, sí. Entre ells, per exemple, la primera vegada que van tocar a Barcelona els Depeche Mode va ser allà. És que a més aquella sala, jo ho sé perquè he estat treballant allà i la conec molt bé, tenia un registre, un portaló, des de l'escenari cap al carrer, per passar totes les decomeses i tots els cables per les unitats mòbils de televisió i pels estudis rodants que venien internacionalment. Al seu moment es van fer programes de televisió. Sí, sí. El de l'Àngel Casas Show. L'Àngel Casas, sí. Famós. Sí, sí. Quina època. Ja, jo crec. Sí, sí. Bueno, seguim veient imatges de l'Escènic Barcelona, de l'Estudi 54. És que jo aquesta sala la tinc... Sí, la tens al cap. La tinc al cap. Que, a més, algun dia algun periodista tindria que fer-se ressò de quan va deixar de ser escènic, què és el que va passar amb l'Ajuntament i una sèrie de coses que no s'ha explicat mai la veritat i podrien rodar caps. Igual algun dia m'animo jo i, escolta, ara que la cosa està tan... Però millor no et fiquis amb això, que és un lío, Bueno, escolta... Anem a seguir parlant de música. La història del 54 del local en si mateix és molt curiosa. És molt curiosa perquè, de fet, era el Teatre Espanyol que estava tancat. Era un teatre espanyol que era del Colsada, que era del mateix amo de l'Apolo. De l'Apolo, del Teatre Apolo. Aleshores, a l'home el tenia tancat i el tenia en desús completament, fins que va arribar l'americà i li va dir, escolta'm, que vull fer això. I sí, ho van fer i van muntar ja una despesa en infraestructures, amb so, amb llum, etc., que va ser realment impressionant. Espectacular. Impressionant, sí, sí. Sí, sí. Jo he tingut també la sort de conèixer, a través d'uns amics que coneixem, els bessons, els gemelos. Sí, els gemelos. A la Vicenta, que era també un dels camarers emblemàtics. El més famós de la barra central. Sí, sí, el del martell. Clic, clic. Sí, sí. I que llançava cubitos de gel. Sí, sí. Passava de tot. Glaons a tothom. Passava de tot. Sí, sí. Però s'ho passaven bé. Tu, com a Raül Orellana, com a persona, com a professional, ha suposat alguna cosa molt important a la teva vida, l'Estudi 54. Home, clar, evidentment, jo vaig estar ja punxant, diguem-ne, com a resident durant 12 anys. Amb aquests 12 anys, tu pensa que inicialment estava el disjockey del 54 de Nova York, va venir aquí, va estar punxant aquí, aleshores jo vaig estar amb ell durant un any i pico, més o menys, i un bon dia em va dir, ahí te quedes. Ahí te quedes. Ahí te quedes. I sense haver tocat ni els plats, perquè a més l'equip era molt especial, i el mesclador, que també era especial, tot era molt especial, molt específic i molt americà. I aleshores jo no havia tocat allò mai. Em va dir, ahí te quedes, me voy abajo a bailar. I, bueno, em vaig sortir. No, doncs no va em va costar el meu. No va fer gens malament vostè, No, vaig tenir sort i, bueno, la veritat és que igual és que valia per això. Bueno, i de tot allò, tu ara, de fet, jo crec que gràcies a tu, l'esprit del 54... Encara està viu. La gent del 54, els que anaven d'adolescents a aquella època, que ara ja no són tan adolescents, seguiu fent festes... Sí, nosaltres habitualment fem, sobretot la més important de totes, és a l'aniversari. L'aniversari ara, l'aniversari que ve, que serà segurament al setembre, serà el 46 aniversari. És a dir, fa 46 anys i tot i això, cada any que ho fem, de mitjana venen al voltant de les 1.200-1.300 persones. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I a més, de tant en tant munteu també algun cap d'any, no? Sí, fem una cosa especial, perquè com tothom ja d'aquesta edat normalment al cap d'any es queda a casa perquè no li agrada molt de sortir, aleshores el que fem, se'm va acudir fer un cap d'any anticipat. I aleshores ho fem abans del cap d'any i també té molta... O sigui que fa poc n'heu fet un. Molt d'èxit. Això mateix, el dia, el mes de desembre aquest del 2025 vam fer, i també per norma i tal i qual, estem al voltant dels 800 persones més o menys. O sigui, realment hi ha un record
molt, molt intens del que va passar allà i de com van viure la gent, diguem-ne, de la ciutat al 54. A vegades aquestes festes les feu en el mateix lloc o a vegades busqueu algun lloc alternatiu que pugui acollir tota aquesta gent. En principi el que fem és a l'aniversari sempre tractem de que sigui allà, en el mateix puesto on estava el 54, ara es diu per al 62, i les altres festes, ara farem, mira, el dia 21 de març fem una altra al Malàs de Festa de Cornellà. Molt bé. Bon puesto també. També, molt xulo, amb molta il·luminació, un bon so. És important això. Sempre quan busquem o quan busco el puesto per fer les festes, sempre tracto de que siguin o tinguin un aire, un aire més o més semblant a lo que era el 54 al seu moment. Jo quan veig les fotos o veig els vídeos que feu, de fet, el públic que hi ha, que clar, són la gent que coneixia el 54, amb uns quants anys més, però conserven un esperit jove, positiu, amb ganes de fer coses. No és gent que diu, no, jo no surto, no, gent que té ganes de continuar sortint. Et diré una cosa, és a dir, si tu compares ara que s'ha posat de moda el tema del vespreig i tal, que tothom diu tardeo, però es diu en català vespreig, puntualització, hi ha una diferència enorme entre el públic que et surt el dissabte a la tarda al vespreig famós en relació amb la gent que ve a les festes del 54. És diferent absolutament. Primer per això, per espírit, no? Per espírit. I després perquè li agrada un tipus de música que no és exactament la mateixa que posen a la resta dels puestos. La tessitura del dia canvia. De fer el vespreig és una cosa i la nit és otra. Això mateix. Però, bueno, les festes les fem moltes vegades a la tarda i altres vegades a la nit. Bàsicament l'aniversari és de nit i la resta les fem per la tarda. En tens prevista alguna ara aviat? Doncs mira, el dia 21 al Malàs de Festa estem parlant de fer una altra al Sarau, que vaig aquest dissabte, el dia 24, dissabte a la tarda, vaig a punxar allà, no com a festa del 54, però estem parlant de fer una allà i ara estic... Sarau de Badalona? No, l'Hospitalet. El Sarau de Badalona. El de Badalona, amb el Fredi. Sí, amb el Fredi. El Fredi. El Fredi Codorniu. I aniré el dissabte a punxar allà i aleshores estem parlant de fer una allà al voltant de l'abril o potser del maig i estic encara donant-li voltes a veure si trobem un lloc que sigui adequat per fer la del cap d'any anticipat. Vaig estar parlant amb el Teatre de Poblenou, de l'Aliança, i estem buscant. Ja et van dir que tenien que descollar les cadires, no els hi deixo tanta feina. Bueno, sí, però totes les treuen, eh? No tenen les treuen, no tenen problema, ja ho han fet altres vegades. És un lloc molt xulo també, però estem negociant. Puestos emblemàtics. Sí. Tu i jo podíem estar hores i hores parlant, per tant, l'altre dia et vaig trucar i dir què et sembla si un dia d'aquests fem un programa d'oci nocturn o algo y convidem gent. Sí. Estamos pensando en ello. Exactamente. Estamos pensando en ello. Sí, jo encantat. Algo farem, no sé quan, però algo farem. Perfecte. Però abans de despedir el programa, em vas passar un vídeo que acabarem l'entrevista, la volia deixar pel final del programa, però aquesta setmana no vull acabar amb massa festa perquè han passat masses coses, la veritat. Per desgràcia, sí. Per desgràcia i per respecte, no deixem ser positius, però no volia ni començar ni acabar amb massa festa, la veritat. L'altre dia amb el programa de ràdio. Acabem l'entrevista com acabàveu a les festes de l'Estudio 54. Rebrem el col·leccionista. Fem-li com acabava aquesta festa. El nostre amic Albert, des de la realització, ens tira aquest vídeo. Estupendo. T'acompanyo? Molt bé. Ens veiem ara al final. Molt bé. Bueno, doncs ara anem a rebre el col·leccionista amb aquesta marxa de l'Estudio 54 i rebem el meu amic Raül Escrivà, el col·leccionista. No t'esperaves que poséssim aquesta música, eh? Home, jo ja m'anava a ballar, eh? Anem-hi? Anem a l'Estudio 54? Raül, espera, que venim amb tu. Què tal? Mira, tinc aquí aquest Cinec 5, que us en recordeu?
Bueno, la setmana passada, amb el Raül, sabeu que aquesta secció té dues parts, i en la segona part el Raül sempre ens posa una sèrie de coses de col·leccionisme o coses que per nosaltres són entranyables i tenen un cert valor. I la setmana passada no vam tenir temps d'ensenyar-los tots, però et vaig dir... Anàvem una mica... Ja ens vas dir, sí, teníem molt contingut la setmana passada. I vas dir, porta'l, perquè per mi això és molt entranyable, perquè ens tancàvem a l'habitació, tots els germans, amb els cosins i de més, i aquí posàvem... Bueno, hi havia primer uns que es portaven la pel·lícula dintre i uns altres portaven el cartutxo. Segurament a casa encara en teniu algun, que hi ha gent que els col·lecciona. I ens posàvem allà a l'habitació... Mireu, aquesta és la pel·lícula antiga. Aquesta és la pel·lícula antiga. Després van fer un de moderns que era com un cartutxo de vídeo. Exacte, que eren els de color blau, ja més de cara als anys 80, perquè aquest es fa al 1971. Fixa't. Però el soroll, que molta gent li recordarà, és aquest. Aquest. Això. Molt bàsic, però bueno, molt nostàlgic. Sí, aquí ve la pel·lícula, mira. Aquestes eren les pel·lícules. Si en teniu a casa, sapigueu que pels col·leccionistes això té un valor i, a més, amb alguns, un valor sentimental, molt entranyable. I vaig dir, torna'm-la a portar, perquè juntament amb els sifons són algú molt familiar de certes èpoques. Va ser la primera experiència cinematogràfica de petit, perquè a més la pantalla estava, si recordes, la caixa blava, i obries la caixa i hi havia la pantalla, llavors podies fer la projecció, apagar les llums de l'habitació, del menjador, i feies la projecció, però per això aquest so era molt característic. Déu-n'hi-do. Bueno, Raül, anem a seguir perquè si no ens passarà com la setmana passada. Bueno, estàs en un sector veritablement curiós. Sí, veritablement curiós, no? La gent es pensa a vegades que fer col·leccionisme està reservat per poders adquisitius molt alts. I, de fet, fer col·leccionisme és per tots els nivells. Depèn del que vulguis col·leccionar i a quin nivell vulguis aprofundir amb la col·lecció. Què ens dius d'això? És una mica de mite, perquè tot això, si tu tens molts diners, pots col·leccionar cotxes esportius d'alta gamma. Però és que el col·leccionisme jo crec que primer el que tens que tindre és la il·lusió de col·leccionar. El tema dels diners és un segon grau, perquè tu pots col·leccionar mussols, pots col·leccionar cotxets, pots col·leccionar qualsevol tipus de ploma estilogràfica, i llavors això t'ho trobes de diferents preus, i la gràcia és que tu et facis la teva col·lecció pels mercats, pels encants, i vagis buscant aquest tipus de peça per anar-li donant forma. Doncs quan tu vas a buscar coses, hi ha una cosa que també deu ser important, no? A l'hora de buscar petits objectes, que per un pot tenir un valor, per un altre, el fet de negociar, el que podríem dir regatejar, que en tots els mercats de coses usades, a tot el món, sempre hi ha també, que a vegades no és només anar a comprar, sinó aquí està la gràcia, aquest art i aquesta distracció d'estirar i tirar i fluixa. De poder tindre aquest objecte, de poder, fas com una sinergia amb el comerciant, i cada un té la seva forma de regatejar i hi ha gent que no li agrada regatejar gens. Llavors, què fa? Et demanen un preu i això. A mi m'encanta, perquè crec que tota peça té el seu preu i has de pagar també el just, perquè aquella peça formarà part de la teva col·lecció i llavors tens que saber una miqueta... A mi m'agrada. I cada un té la seva tècnica, també. Hi ha tècniques amb això. Hi ha un lloc a Barcelona, que ara posarem una imatge, i ens van poder tenir diverses imatges, que és el Mercat dels Encants, els Encants Vells de Barcelona, que es van traslladar de lloc, i allà hi ha tot un món. Allà hi ha tot un món, ple d'articles. Que són les subhastes que es fan. Hi ha subhastes a primera hora i després ja hi va la gent, no? Com funciona tot això? Aviam, els Encants hem de pensar que és un mercat que té 700 anys d'història, que ja, fora de les muralles de Barcelona, la gent venia a coses usades. Llavors, als anys 30, ja s'instal·la a les Glòries. Llavors, això que veieu aquí es diu pedra. Són 16 metres on, diguem-ne, es munten les subhastes a primera hora del matí, a les 8 ve el subhaster, llavors els comerciants pugen per aquella subhasta, llavors aquell comerciant el que fa és donar-te, diguem-ne, preus per quan tu vas, diguem-ne, al detall. Però sempre l'ha de comprar el comerciant perquè tot això és un mercat municipal. Molta gent es pensava que a les Glòries tot estava tirat per terra i tot està regulat. Llavors el que ven té que ser autònom, tot està molt més legalitzat del que ens imaginem. Aquí no pot venir qualsevol i entrar en una subhasta. Nosaltres, per exemple, ni qualsevol professional, o sigui, tu pots ser propietari de la pedra, d'aquest espai,
i llogar-la amb un comercial que vol posar un lot. Que el lot que es fa? Quan tu compres un pis antic, totes les peces que hi ha d'aquest pis, t'agafes 4 peces per tu i el que més es subhasta aquí, diguem-ne, el que a tu com a comerciant no t'interessa. Però tot està molt regulat i tot està molt més seriós del que ens imaginem. Que és que és la imatge aquella un poc de rastro, de tot està pel terra, que és el divertit, també. Suposo que això no té res a veure amb allò que et passarem per la pedra, no? No, aquí no. No hi ha cap relació històrica. És un espai on, perquè clar, tot està medit, llavors la pedra número 30, la número 22, llavors tens uns 16, 15, 16 metres on tu fas la teva excursió. I hi ha gent que és propietat d'aquesta pedra que quasi et puc dir que val, no diria com un pis, però estamos por ahí. Carai, escolti. O sigui que no és una pedra que digui, és que la imatge està tot pel terra. Bé, està tot pel terra perquè és així el format dels encants, no? Sí, un mercat. Exacte. Molt bé, i després ve la gent a remenar. Després de les subhastes, ve la gent a remenar. Primer fa la subhasta, que és molt curiós anar. I inclús, en aquest cas, a la part de dalt hi ha uns bars on pots esmorzar i també és divertit, és una experiència. Bueno, també avui m'has portat una cosa curiosa, una cosa curiosa, que l'elaborem, que és una moneda de Carles III. Sí. Perquè al final en el col·leccionisme hi ha peces singulars, peces específiques, peces que tenen certa referència. Mira, la tens allà davant, com li deia a la Noelia, és que això és un luxe. Escolta, aquesta casa tenim pantalles per tot arreu. Escolta, anem millorant això. L'ampliació, cada setmana que vinc hi ha més ampliació. Fixa't tu, des que fan el de què va, com creix això. Amb aquesta moneda jo em referia a que si algun dia teniu pensat en col·leccionar alguna cosa, jo crec que la peça més important, les peces és les monedes de plata, monedes d'or. Per què? Perquè en aquesta època les que s'han trobat són les que s'han trobat. Que sí, que és una col·lecció cara, sí, però mireu ara l'increixement que ha tingut la plata i l'or en aquests últims anys. Llavors, això és una peça com a col·lecció que el bo que tens és que són 22 quilats, quan la joieria són 18 quilats. Què vol dir? Que tens una molt bona qualitat i sempre tindràs el preu de la història i tindràs el preu del valor amor. Llavors, podríem dir que aquest tipus de col·lecció, que té un cert estàndard elevat, perquè no són monedes barates, però és un tipus de peça que, si vas col·leccionant, també repasses la història del món amb les monedes. I tu podries ser col·leccionista aquí i podries ser col·leccionista a Nova York, a Anglaterra, perquè tothom apreciaria aquest tipus de moneda. Podríem dir que és la de l'or i la plata de moneda una qualitat de col·leccionisme on sempre el valor el tindràs i que és com si invertissis en bossa. O sigui que pot ser que la teva col·lecció puixi. Les altres col·leccions, jo tinc això, tinc l'altre, això és seguretat. La filatèlia també fas un recorregut històric pel món, però després hi ha valors que no és el mateix que tenir. Però quan a Espanya vam tindre l'estafa de la filatèlia, perquè hi ha molts avis i molts pares, no, compraré aquests segells perquè llavors amb el temps valdran més. Perquè hem de pensar que el segell té valor quan no està timbrat. Quan està recuperat d'una carta, que té el matasegells, ja que no té aquell valor. Va perdent valor. Si no és que fos a partir de 100 anys, el que parlàvem l'altre dia de les antiguitats i la brocanteria. Sí, jo m'he dedicat al filatèlia, dius, una cosa és tenir un cello nou, una altra cosa és tenir un cello timbrat, després si tens un cello nou que tinguis, per exemple, tota una fulla, sense trencar, amb totes les perforacions perfectes. Però això llavors ja és una altra qualitat. És que el segell és un món. És el que deies tu al principi, hi ha molts nivells de col·leccionisme. Exacte. Però hem de pensar sempre que tenim que fer-ho amb il·lusió. T'has de divertir amb el que fas. Tampoc aquest egocentrisme que n'hi ha molt, que a mi a vegades... Jo tinc. Parlo amb company, jo soc col·leccionista. I penso, bueno, sí, jo també soc col·leccionista i, escolta, tinc peces molt importants, però la importància és per mi. O sigui, i si un dia ho volguessis vendre, ja es converteix en un negoci. Llavors tens que disfrutar, tens que gaudir de trobar els mercadillos i trobar aquesta peça, no? Bueno, fem el que fem, feu el que feu, disfruteu amb passió. Feu-ho de veritat. És així. I, com sabeu, ara ens toca anar a la taula de les sorpreses. Anirem poquet a poquet, que avui no tenim tanta pressa, tot i que fixeu-se, amb el Raül Orellana, amb la Noelia Rebón,
amb aquesta paqueta estona ja quasi ens hem consumit quasi l'hora del programa, eh? Sí, no, avui ha hagut una certa tranquil·litat, no? Sí, però mira com cauen els minuts, tampoc creguis que ens queden gaires, eh? Ens queden 6-7 Jo no minutets. miro ja rellotges, jo et miro tu, Tu mires a mi. que per mi ets el meu crono. Jo sóc el teu crono? Sí. Vale, doncs mira, escolta, estupendo. Pues, Home, i amb els anys que ens coneixem, amb una confiança total, eh? bueno, avui no he tingut temps de fer un retoc amb una foto, perquè surten unes persones que no sé si han de sortir a la foto o no, Sí. però la setmana que ve Sí. jo em comprometo a portar una foto que estem tu i jo en els estudis de Televisió Espanyola. Jo també. Et portaré una altra foto. I tu em portaràs una altra foto. Va, Que estem amb això. dos artistes famosos, Vale. perquè aquí on ens veieu formaven part d'un grup de músics figurants que feien moltes teles, amb grans artistes. I tenim Els hombres que van, perdona, els hombres que van començar així, es van conèixer així. Sí, amb els Hombres G, amb el Luis Miguel, amb el Marc Anthony. Imagina't, imagina't. Molta gent. Ja us explicarem batallites, Per culpa teva vaig tenir que fer de pianista al Marc Anthony. Bueno, Bueno, anem a la taula de la... experiència. Anem a la taula de les coses. Perfecte. Em seguiu, sisplau? Mira, avui em segueix. Aquesta grua que m'està seguint es diu la Girafa, ¿vale? I tenim un equip de càmeres i de realització que us donem les gràcies a tots perquè sou meravellosos. Igual que aquesta casa, igual que la resta de companys dels restes de programes, de tots els programes, que fem una família i fem una programació perquè us arribi a casa vostra d'una manera entretinguda i casolana i de gent molt propera. I propera són les coses que tenim aquí perquè, mira, jo de petit tenia alguna cosa d'aquestes. Ostres, el Tintín, mare meva. Bueno, Sempre ve que t'emociones molt, eh? és que a mi les coses de veritat i les coses d'abans tenen m'agraden. aquest significat, no? També. Sí, són coses entranyables, per això m'agraden els sifons. Bueno, està bé. Bueno, I el mestre. vermut, el sifó amb el vermut. El bar vermut, sí, però jo quasi no en bec. Jo faig cates, però no... Ara després explicaré una cosa abans del final. Perfecte. Mestre, sisplau, Doncs mira, què porta vostè avui? Et porto avui una mica variat, ho hem fet una mica variat. Una mica variat? Sí, aquí tenim... Com un entremès. Sí, aquí tenim els ninos Madelman. Això és un Madelman, però Aquest és un Madelman. aquest té història, eh? Sí, el que passa és que, mira, molta gent que he parlat m'ha dit, és més gran, dic, no, és el Hyperman, més gran. Bueno, clar, no? És petit perquè tu eres petit i el veies més gran. Ah, clar, és Però quan tu veritat. ja ets més adult... Jo el veia més gran abans, Llavors clar. és més petit, sí. No he crescut gaire, però sí, el veia més... Sí. Però aquest és el Madelman, el poso aquí perquè el veieu. Posa que el vegin. És el Madelman que ho va fabricar Plásticos Madel. L'any 68 va ser el primer. I la curiositat és que aquest, el primer, no tenia peus. És aquest d'aquí, que és el model molt bàsic. Fixeu-vos, no tenia peus. Això ja era una tendència política inclusiva. Sí, però era una de les primeres figures articulades. Amb el dit, podies posar les armes, tot molt bé. I llavors el segon ja tenia peus, però com tenia la ratlla al costat, com li deien, Suárez, en honor al president Suárez. Ah, sí? Per què? Era el segon. Bueno, perquè tenia la ratlla al costat i tenia pel pentinat. el mateix pentinat. pel pentinat. I el tercer ja va ser una generació híbrida, on el cos era d'home, però la cadera i les cames eren de dona. Bueno, són les tres versions. L'apodo exactament era el ratllat. El? El ratllat era. No, diguem que era híbrido el tercer. Ah, vale. Però no, l'apodo era Suárez, perquè era amb la ratlla al costat. Ah, vale. I com portava el mateix O sigui, pentinat... l'apodo era el Suárez. El Suárez. No, és que més que res, si ara amb algú dels que governen ara i sin ratllat, pensaríem en una altra cosa. Sí, exacte, no compliquem més. I llavors aquí tenim l'helicòptero, aquest és una peça que està molt ben conservada, que es va fer a l'any 75, però la gràcia d'això... Sí, però és que està nou. Això té truco, eh? Sí, llavors... Perquè la manera d'agafar-ho ja sospito que aquí hi ha sorpresa. És que està impecable, o sigui, inclús vaig aconseguir la caixa, o sigui, va jugar molt poc. Però la gràcia és que aquí hi ha un petit detonador on movies i el soroll... No apuntis, no sé que surti un missil d'aquí. I feia, diguem-ne, aquest moviment, però que era molt realista, estem parlant de l'any 75. Aquest era com l'helicòpter de rescat o alguna cosa així, Era exacte, de rescat, perquè es van fer també militars, hi havia de color groc i de més. Però aquest encara És molt maco, té la seva aquest, gràcia. Sí. Bueno, ja està, poc jugat. Jo ara jugaria un rato, amb aquest? Sí. Jugaria un rato. Ja ve quedant les joguines. Bueno, per això un altre dia et regalaré una cosa. Escolta, segueixi explicant, Anem per feina. Aquí us he portat, ara que amb el tema està tan en renou el tema de la plata, us he portat un lingot de plata fabricat a Espanya, de la fàbrica de la moneda de metals preciosos. Què vol dir? Que aquí tenim 1 quilo de plata. La plata ha pujat en 2 anys al doble. Què vol dir? Que és un tipus de peça curiosa, però aquí tenim el control de qualitat.
Què vol dir? Que aquest tipus de lingot, si ara compres en un banc un lingot a una empresa, com pot ser inversor o una empresa que puguis invertir en això, no és el mateix. Perquè això estem parlant anys 70 i seria un lingot de plata que tindria en borsa una cotització, però seria quasi un 20% més gràcies a aquest col·leccionisme. Però sol per aquesta etiqueta ja pot costar un 12% a part. O sigui que, per què? Perquè es queia. Normalment eren adhesives i aquesta encara la conserva. I això li dona una mica més de valor. Exacte, si el podeu veure bé aquí, llavors seria un lingot de plata però de col·lecció. No seria un lingot comprat al banc, per exemple. Si algú tingués alguna d'aquest tipus de coses que ens ensenyes, et poden trucar i oferir-te si et pot interessar o no. Jo us aconsello com a professional és que mai vengueu aquest tipus de peça sense un assessorament professional. No et vull dir les botigues on ho compren, perquè hi ha molts de professionals, però no tothom ho és. Llavors hem d'anar en compte i és millor contrastar 3 o 4 preguntes i ens podeu trucar quan vulgueu, però nosaltres tenim un equip que treballa amb això. Vinga, més coses, que en tens més coses. Més cosetes, va. Aquí tenim una maquineta de l'any 88 dels Power Rangers, que és una maquineta de quin any has dit? 88. 88, és a dir, que encara no teníem consoles, pràcticament, teníem coses molt bàsiques. Eren molt bàsics. Llavors aquí, que aquesta l'hem recuperat, i encara funciona. Després et deixo fer una partideta. Ostres, això... Jo havia tingut alguna d'aquestes, sí. És molt bàsic, però bueno, és una de les primeres maquinetes de Marcial. I ens divertíem amb això, escolta. Sí, era molt bàsic. Llavors ja van sortir les Game Boy i tot això. Bueno, l'apago, que si no... És que no sigui que gasti pila, escolta. Sí, home, no, ho dic perquè no ens interessa. No, ja està. Tu estalviam de tot, estalvies esta pila. No, el que passa és que després, doncs, bueno... Amanda és la seva companya de feina i l'Amanda ja està fent, no, que s'acaba la pila, tranquil, ja en comprarem una, la pagarà el programa. No, perquè l'he comprat avui nova. Una mica més encesa, la pila, escolta. No, el que passa és que... Que està canyo, el Raül. Que aquestes màquines es disparen i comencen a jugar soles. Raül Orellana, tu ets així també? El Raül sou així una mica. Sí, no? Escolta, tu. És que tot això ens agrada a tothom. Estic flanquejat. L'electrònica s'ha de tenir cura. Mare de Déu. Mira, per seguir, això és un Tintín, que aquest veieu que el llom és de roba. Llavors, què vol dir això? Que quan els teníem classificats, també a la paret, ràpidament sabíem que era de primera, segona o tercera edició. Mira. Ara els Tintins que n'hi ha es diuen tapa dura. Llavors veieu que el llom sempre és de cartró dur. O sigui, això es podem diferenciar. Què vol dir? Que vas a un mercat, vas als encants, vas a això, sempre que el veguis, que surt tela, ja saps que és de primera, segona, tercera edició. Molt curiós, la veritat. Aquí tenim sempre a la pàgina, aquí ens posarà primera edició, que són les peces una miqueta més buscades. Molt bé. I llavors, el que és important és que aquestes línies de dibuixos no estiguin colorejades. Normalment, el noi o la noia el que feia era dibuixar aquests personatges i es carregava una miqueta la peça. Tot i això, si en una primera edició té una miqueta de cinta adhesiva. Magnífic. Ens queda un disco, em sembla? Sí. Això és un disc de pedra de La Voz de su amo. Una discogràfica important. Això és de finals del 19. Llavors un disc de pedra, diu de pedra perquè si cau al terra es trenca tot. Vull que recordi el públic, mireu el que era l'icona del que era el gramòfon amb el gos, era una discogràfica molt important que va fer grans edicions. RCA, i aquest gos es deia Nipper. Llavors, sabeu una breu història? Tinc 30 segons? Sí, no sé perquè no veig el rellotge, però sí, crec que sí que els tenim. Jo no el veig tampoc, jo prefereixo no veure'l. Vinga, va. Bueno, això, el gos aquest, com us deia, es deia Nipper. I llavors què va passar? Que l'amo va morir. I aquest gos es posava en aquesta posició per escoltar la música. I l'escena era tan especial que el germà, o sigui, el segon dueño, diguem-ne, li va fer un quadre. Li va fer un quadre escoltant ell la música. I llavors RCA, EMI, van agafar aquesta imatge per fer La Voz de su amo. Molt maco, molt entranyable. Bueno, crec que ja ho tenim tot. Ens queda una petita sorpresa. Sí. Sí? Ens queda una petita sorpresa. A mi m'agrada fer sorpreses. Abans del final, eh? Sí. Bueno, abans d'acabar aquesta secció li direm a la Noelia Rebón que vingui un moment. Molt bé. Després anirem a despedir el programa i cridarem el Raül Orellana. A veure, molt bé. Vingui vostè cap aquí. Cap aquí? Cap aquí o cap allà? Al meu costat. Aquí. Vale. Així, veus? Ah, sí? De pel·lícula.
Com James Bond, sembleu James Bond, eh? Sí. Bueno, t'he fet venir perquè el Raül Escrivà, el col·leccionista, Molt bé. m'ha dit, li puc fer un regal a l'Amèlia? Home, jo encantada. I dic, A veure què? la fem sortir en el moment, A per veure, a favor. veure. Per tu. A veure, això no sortirà algú aquí. No surten coses rares, ni serpentines, ni... No, que no. Calla. Home, No, tio, home, que no puc. no el sustis, home. No, pots obrir Porta una tranquil·la. combinació, és 3-3-8-3. Què és Explica-li què és això. Home, Quina passada. Bueno, trec, no? sí. Això no saps el que és? No. Sí. Explica-li És què és. pots molt explicar? complementari per la teva feina. Ah, sí? Això és un catador de sommelier, Què dius? de vins. Em sembla meravellós. Sí. Això és molt antic. És un vi de Borgonya, i llavors l'empresa que va portar aquest vi era molt curiós perquè antigament li deien, van posar aquest nom Salto de Ratón. Què vol dir? Que havia quan feien el raïm, havia el raïm classificat blanc i negre. I el Salto de Ratón era perquè havia molt poca distància amb el magatzematge de les dues. Ostres, em sembla impressionant, això es feia en les M'encanta. cates. Quina I aquí meravella. fan les cates, Bueno, exacte. Quina meravella. Guarda-ho Pues, com a escolta. record del col·leccionista pel seu pas pel de què va. Home, i tant, però me l'haurà de signar aquí, De fet, hi ha una anècdota, que vaig anar una vegada a l'Hotel Ritz, a l'antic Ritz, i vaig anar, i quan va vindre el sommelier, portava un de plata que brillava amb tot... Que és el distintiu- I jo vaig dir, és el aquí distintiu ens dels fotran sommeliers. un pal, perquè clar, Clar, jo deia, quan ja el vaig veure amb el tabet aquell de Pues allò és que pell era- amb És aigua. que ell era un sommelier de veritat. No, però es va portar molt bé, perquè ens va veure i va dir, millonarios no són. Llavors es va... Però els atendré bé. Es va perquè- comportar. Va dir, els Sí, no atendré es va bé, passar. perquè com surten en el de què va, no sigui que diguin que no els he atès bé. Exacte. Bueno, parlant de l'Hotel Ritz, quan et van atendre... Hotel Ritz, que eres al Palace. Que eres no? al Palace. D'acord. L'altre dia, quan parlàvem de l'habitació tematitzada dels Beatles, i un hotel està molt a prop de l'altre, hi ha un que és el Palace i l'altre és l'Avenida Palace. Jo vaig confondre els hotels, us demano disculpes perquè on està l'habitació és l'Avenida Palace, el que està a Gran Via entre Rambla Catalunya i Passeig de Gràcia. I jo pensava, equivocadament, que era el Palace, que era l'antic Ritz. Doncs no, on està l'habitació, 111, on van estar els Beatles dormint, és l'Avenida Palace. Bueno, ja amb aquest aclariment, què us sembla si anem a despedir el Vinga. programa i fem venir el Raül Orellana? Primer anem... Perfecte. Mirem a la càmera perquè anem a despedir el programa. És que m'han dit, avui camina poquet a poquet, que l'altre dia vas córrer molt. Doncs jo avui camino poquet a poquet. Vale? És molt actiu, l'Isidre. Estem molt contents de ser aquí avui tot aquí. Bueno, doncs, veniu cap aquí, deixi sortir la pantalla i rebem també el Raül Orellana que ens ha acompanyat avui. Hauries de punxar, ara, aquí. Bueno, la següent vegada porto unes eines i pues, Vinga, posem uns clar. discos. Esteu de foto, Esteu de foto, Sí, esteu en Sí, el petit jo, sempre. I... Sí, a mi em toca el petit sempre. Paticot, no? Hi ha una pel·lícula que m'ha vingut al cap que us després la diré. Ai, ai, ai. Bueno, famílies, hem arribat al final del programa, una setmana una mica especial, i us desitjo que tingueu una bona setmana la propera. Gràcies per venir, Raül, gràcies per venir, Raül, gràcies per venir, Noelia. És que això que ha dit dos Raül seguits, això no passa sempre, Gràcies per venir. I, bueno, com fem cada programa, sempre us dic que mai sabem què farem en aquest programa. I, bueno, i no sabem de què anem molts dies. Avui sí que sabem de què hem anat. Hem anat del col·leccionista, hem anat de Raül Orellana, de Noelia Rebona, Quins gastronòmics. però sempre us provem, i tots a una, vosaltres de què aneu. O sigui que tingueu una bona setmana, veiem que la setmana que ve què farem, i us preguntem, i tu? De què vas? Ja vas.